El fet de néixer sota el signe de Taure ja dona inclinació cap a la cançó, però un ascendent al signe d'Escorpí li transmet més profunditat psicològica i més picardia. Venus, des d'un signe de comunicació, com és Gèminis, es troba ben harmonitzat i li facilita la projecció professional. També Júpiter i Saturn són ben relacionats per a impulsar-lo a destacar en el món en què es desenvolupa, aportant profunditat i personalitat en la professió. Aquesta és la credencial astrològica del nostre invitat d'avui. Pere Tàpies. Bona nit, obrim la paradeta de 3 i l'Astròleg. Benvinguts a la nit del dissabte de TV3. Benvingut al nostre convidat, el senyor Pere Tàpies. Bona nit, Bona nit. Moltes gràcies per la seva presència. Ja ho saben. Molt amable. A la seva disposició. Gràcies. Senyor Astròleg, bona nit, Bona hora. Què tal per aquí? Bé, molta calor. I es veu que aquí les galàxies aquestes, la refrigeració no funciona massa bé i estem molt escalfats. Senyor Judant, està molt... Què té vostè? No ho sé. No, i estic estudiant. Ah, esclar. Sí. El dia 15 m'examino ja. D'aquí 15 dies, ja, Sí, sí. Molt bé. Ja tinc la papereta a punt. Ja així sort, doncs. Sí. Bé, doncs, abans, si em permet, abans de començar l'interrogatori, que li farà el senyor Astròleg, 9 preguntes. Pere Tàpies, vostè hi creu en l'astrologia? Sí, moltíssim. Jo crec que l'astrologia és d'una de les branques primordials per l'existència. Sense astrologia no hi hauria somni, no hi hauria viatge. Per tant, sí que hi crec. Senyor Astròleg, ho té fàcil, això, doncs, Moltes gràcies, Així serem més benignes. Doncs, quan vulgui, comencem l'interrogatori. Primera pregunta. Vostè, amb aquesta humanitat, em tapa a mi la visió de les galàxies, Permeti'm la primera pregunta. Digui. Som en directes. Digui. Malgrat que és un home que té un avís fort a nivell còmic, vostè és una mica trist per dintre. Pere, cert, això. Home, podria ser veritat. Jo crec que el que més que trist podria ser, saps allò de la imatge exterior que representaria una imatge, doncs, d'una persona divertida, xiroia, que en diuen, etc. no? I per l'interior podria ser al revés, o sigui, a la inversa, no? Una persona potser amb molta més transcendència o potser molta més fons que no pas del que es manifesta exteriorment. Per això, jo crec que és una contradicció típica de tota la gent que es dedica una mica al món de la faràndula i del món de la faràndula al món de l'humor. I això ja n'hem parlat algunes vegades amb els companys d'aquest tema. Sí, senyor. Moltes gràcies, molt amable. Segona pregunta, doncs. Bé, anem a la segona. Vostè és un home de moltes idees, molt fèrtil amb idees. El seu cap bull amb projectes i amb coses. Però moltes vegades per portar-lo en cap necessita companyia o associats amb qui portar les coses. Home, sí. Noi. Va, fi. Sí, necessito la persona que em clavi l'espenta. O sigui, la que em clavi la puntada de peu. La que jo em pugui recolzar. La persona en què jo l'exposar una idea, l'altra o me la respongui, me la critiqui, me la recolzi o me la xafi. Però sí, necessito aquesta persona. I aquesta persona o aquestes persones les troba habitualment? No. No les trobo. I llavors aquest és el meu problema. Aquest és el meu problema. Bé, aleshores potser que busqui un astròleg. Bé, escolti, perdoni. El senyor astròleg. Que em sent? Sí, Mani. Sí, això li volia dir. Ja ho sap, amb les condicions en què podríem treballar. Tercera pregunta. Anem a la tercera. Vostè és un home amb molta emotivitat, però molta d'ella també és controlada. Sí, és cert. És cert. Sí, aquí no puc dir res, estic d'acord. Doncs bé. Anem per l'altra.
Al veure les coses que es fan a la vida marginalment, diríem-ne, d'acord amb la llei i amb les normes socials, vostè s'entristeix. Sí. Home... Més ben dit, més que entristir-se, s'enrabia, no? Interiorment es subleva. Mira, jo sóc una persona que tinc un lema que diu si els civils i les monges van aparellats, jo sempre més sol que l'una i com un gall de masia. Per tant, sóc una persona una mica solitària, però sóc al mateix temps, i ara permeteu-me que utilitzi una paraula d'embrasens, seria també una persona solidària. Però sóc una persona solitària, sol, sí. Més sol que l'una. Aleshores, tot aquest organigrama del que són les... Escolta, com m'has preso, Aquest organigrama del que són les lleis, les normes, diguéssim, que fan que les persones es condueixin d'una manera o d'una altra, a vegades m'apreten una mica i m'ofeguen una mica. I llavors jo soc més partidari que em penso que la gent pogués fer més una mica el que li donés la gana. Però, nois, ja sabem que si a vegades molta gent fa el que li dona la gana, doncs llavors ens trobaríem que això seria un batibull. Seria una olla de cols, això. Però sí, a mi m'apreta una mica. Té raó. Senyor Astròleg, següent, doncs, molt bé. La cinquena. Sí. Ja diria que vostè no és vegetarià. No, en absolut. Res en contra, però, dels No, en vegetarians. absolut, Jo un vegetarià també me'l fotria amb una mica de carn. Jo un vegetarià rostit amb una mica de carn a la brasa també me'l fotria. No sóc vegetarià, no. Molt bé. Anem a la sisena. Una altra sisena. Bé, vostè, senyor Veretàpies, és molt sensible a l'amor. Tadela. Sí, és veritat, sí. A la relació, a l'amor, quan a la relació humana, amb la gent, amb el contacte amb la gent, Jo m'agrada molt xerrar, tu. Xerrar, ja es nota, oi? M'agrada, de veritat, xerrar. I a vegades hi ha gent que, quan me'l trobo pel carrer a les nits, inclús m'esquiva, perquè diu, ja ve aquell pallisses. Però és que m'entusiasma. Disfruto. I per mi és una forma de... Seria la signatura de l'amor, desenvolupada xerrant, amb la relació, veure'ns clavant-nos a la palissa, donant-nos a veure, etc. Jo m'estic referint a aquest tipus d'amor. I que em penso que és bàsic per les relacions humanes. Almenys, bàsicament, per mi. Hi ha gent que li empipa, això, però a mi no. Sí, estimo parlant. I parlant estimo. Setena. Anem a la setena. A vostè li encanten els viatges, però els d'obligació moltes vegades se li fan feixucs. Carai, tant, té raó. Jo, no sé, vull dir... Jo per viatjar, per bellugar el que se'n diu el trasero de la cadira, per dir-ho en paraules més, em costa. A mi m'han de clavar el bitllet a la mà i llavors també una mica d'espenta, I llavors sí, però si no em costa una mica. I les d'obligació, a què es refereix vostè? Per exemple, els de treball, vol dir? Sí, les obligacions, a vegades, quan hi és ja no hi ha problema, però quan... Home, sí, té raó. Però sap què passa? Que nosaltres, aquests que ens dediquem al món de la faràndula, sempre anem una mica amb allò que quan tu arribes a casa dius bon dia, i els veïns et diuen bona nit. Sempre vas a l'inversa. I clar, una miqueta et sap greu, això. I llavors nosaltres, una vegada va dir un cantant que éramos camioneros más que cantantes. Per què? Perquè fotíem hores i hores de carretera, nen, que no s'aguantava. I clar, això a vegades és el que et molesta una mica, el que t'empipa. El que passa que quan estàs al lloc, t'hi trobes bé i actues, doncs aleshores sí. Però no, i el viatge, el desplaçament d'anar d'on estàs fins a aquell lloc, doncs sí, a vegades és empipador. Anem per una altra, senyor Astròleg. Anem a la vuitena. Vinga. Vostè les amistats prefereix i vol que tinguin un fons, que siguin sensitives i no superficials. Sí, senyor. Potser amb les que té més enganxades són les més importants, de vegades les que tenen més possibilitats dins del camp social. Sí, perquè jo crec que la persona que està amb una preparació intel·lectual elevada té que ser precisament la persona que té que ser més tolerant. Jo crec que una de les virtuts que té l'home i que hem de saber desenvolupar, és a dir, la carrera universitària que encara no està a les universitats és la tolerància. Jo crec que n'hi ha dos, no? Una és la llibertat i l'altra la tolerància. I, hosti, estic parlant bé, I en quant a la tolerància, em penso que això encara no està prou après, no? I m'empipa molt que una persona amb un desenvolupament intel·lectual elevat, doncs a vegades foti el cenisso, ja t'ho diré. I per això doncs hi ha més... O sigui, ens freguem més amb aquesta gent, que no potser amb gent que té un pensament més primitiu, que no vol dir que no sigui una persona amb una formació sensitiva.
però que a vegades, doncs no, jo em trobo molt millor moltes vegades amb persones que tenen uns pensaments molt clars i molt senzills, que no a vegades la gent que una mica que se lia, no? Que es fot allò que se'n diu la pitxa un lío. Ni queda algun, senyor Teixidor? Sí, em queda la darrera. Digui. Diríem que entre els 26 i 28 anys, a més de l'èxit i projecció professional, és important per la part sensitiva i emotiva de vostè. M'ha dit els 25? Entre els 26 i 28, aproximadament. Home, vostè s'està referint a un fet transcendental a la meva vida, que va ser un dels més primordials, que per mi ha sigut bàsic, que va ser quan vaig tastar una llebre amb unes patates... Ah, no, perdó, es refereix... No, clar. Vostè es refereix al casament, al casori, no? Sí, evidentment, sí, clar. És un pas molt transcendental. I tant. Sí, sí. Doncs molt bé, senyor astròleg, ha anat molt bé això. Ara, si es permet, Pere, li presentarem un testimoni fals perquè faci en nom seu una pregunta al senyor astròleg. Molt bé. Endavant el testimoni fals, sisplau. Bona nit. Bona nit, bona nit. Perdoni que em presenti d'aquesta manera tan desmillorat. Però és la vida. I vostè en té la culpa. Sí, vostè, senyor Tàpies. Vostè i concretament la seva cançó de fotim. Clar, vostè ho canta tan convençut que això em va fer animar-me a mi per fer footing. I dit i fet. Però jo ja tenia el cor una mica rovellat, va fer crac. Ara, això sí, vaig morir saníssim i en plenes facultats físiques. Ah, per cert, vostè físicament va rebre cada bufetada i les va rebre perquè no li agradava el cinema. A vostè li va agradar el cinema a base de bufetades. Sí. Aviam, senyor astròleg. És cert això que ens diu aquest senyor fantasma que el nostre convidat no li agradava el cinema i li va agradar a base de bufetades? Bé, tenint en compte que la posició de Lluna a Neptú és inharmònica. Neptú és el cinema i més amb un signe d'art com és el signe de la balança, doncs sí, és possible que tingués espetecs en principi, però aquest Neptú no està pas isolat, té molt bons aspectes, sobretot pel seu propi regent. Per tant, crec que sí, efectivament, la situació és així. Com va anar això, Pere? Realment li van cloure unes quantes bufetades perquè li agradés el cinema? Bé, exactament, jo era molt petit, oi? Tenia uns 45... No, era molt petit, i aleshores me'n recordo, jo us ho explicaré una mica així, sense molts detalls, però amb alguns que, clar, són imprescindibles. La pel·lícula era Quo Vadis, no, La túnica sagrada. Que em sembla que era La túnica sagrada o Quo Vadis. Quo Vadis era, potser. Els protagonistes, Robert Taylor, Jan Simmons i Víctor Mature. En el temps en què en Víctor Mature, algunes senyores de la sala ho reconeixeran, ensenyava les cuixes. Cinema, un dels cines de Barcelona, feien aquesta projecció d'aquesta pel·lícula. La meva mare, entusiasta del cinema, va a comprar les entrades i quan estem a punt d'entrar al cinema, jo em poso una mica en plan tonto. Jo no vull entrar. Que entraràs, que no vull entrar, que entraràs, que no vull entrar, que entraràs, que no... Paf! Ja la tens. Carai, tu. Mira si me la va clavar forta, la bufetada, que hasta el Víctor Mature es va girar de la pantalla. I a partir d'aquell instant ja li va agradar el cinema? Vaig entrar al cinema, entro, i així que entro dintre del cine, veig la pel·lícula, me l'empasso tota, m'empasso la túnica, m'empasso el Mature, els lleons, els tigres, i a partir d'aquell moment em va agradar el cine. O sigui, un mètode que se'n diria avui en dia pedagogia activa. Exacte, perfecte. Doncs molt bé, fem recompte, senyor astròleg, senyor ajudant. Quantes preguntes encertades? Doncs gràcies al Mature aquest, totes. 200.000 pessetes. Hem tingut sort, perquè estàvem mirant per l'aparato aquest, no estava pas a la guaita que estava avui, Doncs, senyor astròleg, senyor ajudant, enhorabona, en nom dels concursants. Carme i Marina, són amables. Espera, li volem fer uns petits obsequis, si ens ho permet, amb record del programa. Esperem que li agradin. Moltes gràcies, molt amables. Aviam, doncs miri, aquí té la seva carta astral feta pel senyor Teixidor. Carta astral perfecta, per cert. Una caseta on li explica. Un llibre d'astrologia, per si es vol entretenir. Molt bé. L'astròleg del programa. Un Òscar. Exacte. Una plata. I com que sabem que vostè estima molt la cuina, la bona cuina, la ben feta, hem trobat un llibre de difícil localització, abans ara ja és més correcte,
que és la cuina de l'Empordà, Home, la cuina de l'Empordà. amb els platillos De gran famosos. tradició a Madrid. I a més, ja que parlàvem de menjars, doncs hem buscat un plat d'aquells portuguesos, tan adients amb una figa, un tomàquet, o no sé què és això. Una mica de fruita, d'aquesta que no cau. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies a vostè. Molt bé, gràcies a tots vostès. Molt amable. Bona nit, els presento el concursant de la Lluna. Joaquim Mateu i Soler. Va néixer feliçment i a 11:45 de la nit del 19 de maig de 1966 a Badalona. I ja ben predisposat a jugar a bàsquet. Fa 1,85 m. Evidentment, mantenint la llarga tradició de tots els nostres concursants, reconeix que el seu pintor predilecte és Dalí, tot i que insisteix perquè el que realment li interessa és jugar a bàsquet. També, continuant una altra de les nostres entranyables tradicions, ens sorprèn amb la revelació que li agraden altes, esveltes, morenes i gairebé tant com el bàsquet. No li interessa la cuina, la lectura, la política, les manualitats, la pornografia, el bricolatge, els animals, les plantes, l'estudi, ni els cigrons. En canvi, està sonat pel bàsquet. No ens estranyaria gens que els seus pares, en Quim i la Quima, escrivissin la carta a París mentre veien un partit de bàsquet per la tele. És clar que el bàsquet no ho és tot a la vida. Per exemple, s'entusiasma amb l'olor de l'herba acabada de tallar. I les computadores aplicades a millorar-li el joc de davanter de bàsquet. Bona nit, els presento el concursant del Sol. Miquel Pelegrí i Gòdia. Va néixer a Alcarràs el 19 de maig. No fuma, no beu, no pren cafè, no té vicis. TV3, en exclusiva mundial, té imatges que descobreixen una altra crua realitat, però no volem insistir en el tema. Estudia COU. Les actrius que prefereix són Ana Obregón i Mari Sampere, dos estils ben diferents, però hi ha coses que entren pels ulls i coses que entren per l'orella. Dels supositoris no en parlarem pas. També li agrada la pintura. Doncs molt bé. Si només tingués una hora de vida, assegura que la dedicaria a visitar Disneylàndia. Hauria d'anar de pressa, això sí. No ve a tom, però no cuina. Encara que, com a plat, es queda amb els macarrons que li fa la seva mare. Ai, allà on hi hagi una mare. I si a sobre fa bons macarrons. A la terrible pregunta a què sometem tots els concursants, pits o cul, aquest programa té el seu to cultural, es decanta pel cul. La moda del topless a la platja comença a fer estralls. La gravetat també. El color que més li agrada és el blanc. De res, senyor concursant. Són detalls que tenim els qui fem el programa. I a més, és molt bona persona. No és agressiu, no té computadora, li agraden les lligacames, els indis, és del Barça. En fi, que tingui sort. Doncs molt bé, fetes les presentacions, ens recordem l'edat dels nostres concursants. Quina edat té, concursant? 19 anys. 19, vostè també, la mateixa edat, per tant, no hi ha problema. Encetem ràpidament ja. Té vostè les preguntes a punt? Sí. Té vostè les preguntes a punt? Doncs comencem amb vostè. Benvinguts els familiars i amics, que guanyi moltes bosses, com sempre diem, i ho desitgem quan vulgui. Primera pregunta pel senyor astròleg. Bona nit, senyor astròleg. Bona nit, senyor Bona nit i bona hora. Bona nit. Caram, està guarnit això ara, veig, eh? Vol? Fet un canvi ràpid, vostè, Ja ho veu. Gairebé m'hauré de sentar aquí a la vorera, jo. Però així queda més maco. Sí, molt. Sí, home, sí. Sí. Aquell ocell de la planta és ben curiós, també, no? Eh? L'ocell de la planta és ben curiós. És una llangosta de Sant Carlos de la Ràpita. Bé.
Ha pujat volant, no? Bé, anem per la pregunta. Sí, és vermella concursant. com ell. Digui. Primera pregunta. És veritat que vaig néixer en un taxi? Ep, Oh, i tant. neotaxi. Té cara d'anar amb presses, aquest Sí, va concursant, néixer en un taxi. Aviam, cerquem les posicions de la mobilitat, que són els taxis, clar. No. Concursant, és cert? No hi va néixer. Bossa pel senyor Estròleg. Aviam si hi ha sort a la segona. Segona pregunta. Soc aficionat a l'astronomia? Afeccionat a l'astronomia. Anem a veure. Doncs sí, ho pot ser-ho. Sí, ho soc. És cert? És afecció. Escolti, molt malament, això, eh? És que té la Malament, posició això, daurà, trigo en el seu ascendent, i això és lògic. Aviam, Ja passarà l'astrologia, ja. cal afinar una miqueta més. Tercera pregunta. Tercera pregunta. A casa meva són més de 3 Joaquims? Ep. Ep. Sense Més que comptar 3 l'astròleg, Joaquims. Escolti'm, si m'hi apunten a mi, no, ja hi som, eh? Vull dir que jo... Aviam, perdó un moment, aviam. Sí, és molt difícil aquesta pregunta astrològicament. Què? Que es diu Joaquim, ell. Sí. Doncs l'avi i el pare. Però diu més de 3. 3 sí, més no. El net. 3 sí, més no. Són més de 3 Joaquims. Més de 3. Caram, fan col·lecció de Joaquims. De família. Bé, doncs, bossa per vostè, ja en té una. Anem per la darrera, la quarta. He fet de jardiner? De jardiner, ep. Home. Vol regar? Escolti'm, un dia ja em va tirar per sobre els entrepans. Ara que no em llenci vostè per la regadora per sobre, si pot ser. D'acord. Val. Ja he posat un patet a sota perquè no surti l'aigua. D'acord. Val. Vostè diu si he fet de jardiner. Afeccionat o pel seu compte? Professional. Afeccionat. Treballant de jardiner. Anem a veure. Treball de jardineria, Mercuri... Sí, senyor. És cert? Sí. Ha fet de jardiner. He fet de jardiner. Escolti, que ara els carroncit, això, eh? Efectes per jardiner. Una bossa, només. En fi, Bé, això va com va. Què hi farem? Aviam si el nostre quiosquer ens explica coses i li fa guanyar una altra bossa. Bona nit, senyor quiosquer. Aquesta setmana, senyor Bats, miri, ha sortit la gran enciclopèdia dels concursos televisius catalans. I amb la compra del primer fascicle es regala un públic. Guaiti, ja veurà. Va, que surti el públic. Miri, estan ensenyats i tot. Què li sembla? Molt bé. Apa, van sortint. Què li sembla? Què? Li interessa, No m'hi cabaria a casa, no sabria com desar tant de públic. No vol? No, gràcies. Bé, però jo li aparto, per si de cas. Ara m'estic mirant el concursant de la Lluna i em dóna una enveja, aquest xicot, perquè ell no té vèrtig. A mi una vegada em van convidar que pugés amb un globus. I jo, com que tinc vèrtig, no vaig poder. Però ell no en té de vèrtig i va pujar amb un globus una vegada. Un globus, sí. Aviam, senyor astròleg. Mani. És cert que el concursant de la Lluna ha pujat alguna vegada amb un globus? És que em fan unes preguntes tan senzilles. Vol una mica de meló? Vol una mica de meló? Escolti'm, això... I aquest diu que es presenta a les oposicions el mes d'octubre. I què haig de fer jo amb això? Escolti'm, que regalim a tot, això, que no ho veu. Mare de Déu. Què ens diu, senyor astròleg? Bé, jo li podria dir que sí, però... Ha dit si ha anat amb un globus? Sí, si ha anat amb globus. Sí, senyor, va. Ha anat amb globus, concursant? No. Bé, doncs, com queda això? 2 bosses. 2 bosses. Carme, si és tan amable... No està malament aquesta collita, 2 bosses, són de bona anyada, són de 20.000 pessetes, venen plenes, Doncs 40.000 pessetes, les bosses per vostè. Atenció, concursant del Sol, té les preguntes a punt? Sí. Doncs, quan vulgui, engeguem. Bona nit, senyor astròleg. Bona nit, acompanyant. I passem a dir les preguntes. És cert que m'he fet pipí al llit fins als 13 anys? Caram. Aviam, un moment. Vostè té l'ascendent a Lleó. Home, està una mica igualit, diem que sí. Doncs no. No és cert.
No és cert. Anava ben sec el concursant. Anava ben sec. Segona pregunta. La segona. És cert que quan era petit em mossava les ungles dels peus? Dels peus, Dels peus? Sí, sí. Es mossegava les ungles dels peus? Que és acròbata. Ah, no sé, vostè la bici es doblava molt o no? Què li diem, sí o no? Sí. Sí, senyor. Doncs no. No. Té sort, de moment, eh? Aneu per la tercera. La tercera, vaig treballar de model. De model? De model? De model. Caram. Em pregunta aquí aquest senyor que menja si de cabell o de cos. De físic, així. De cos. De cos. De cos. És d'aquests que passen i... Sí. Sí? I tant. Sí. És cert? És cert, concursant? Sí. Bé, doncs aquesta no és per vostè. Una altra? La quarta? I la quarta. Algun cosí germà meu és metge? Cosí germà de part de pare o de mare? De mare. De part de mare. Aviam, un moment que haig de buscar la mare. Ja la tinc aquí. Llavors, la mare té un germà, que és aquest. I el cosí germà... Ai, el fill del germà... 1, 2, 3, 4, 5. És que em surt que sí, però li diré que no. Doncs no. No, és no. És no. És no. Per tant, tampoc l'ha guanyat vostè aquesta bossa. Quantes en portem? Dues, no, Carme? Dues. Aviam si el senyor Quiosquer ens explica coses que l'afavoreixin a vostè. Senyor Quiosquer, què ens explica? No, miri, que estava llegint aquí aquest diari, que hi ha un germà meu, tinc un germà meu que és pagès, i va estar fa pocs dies a Madrid, i li van fer una entrevista i ve aquí, i diu això, diu... En Madrid se encuentra el presidente de la cooperativa agrícola de Tornabous, que en época franquista quería decir regresa bueyes. Señor presidente, ¿usted puede decirnos cuál es lo más importante de la cooperativa que usted tan dignamente preside? I el meu germà diu, mire, lo más importante de la cooperativa de nosotros son los pebrots. Digo, digamos los pimientos, ¿oí? Nuestros pimientos son tan importantes, pues aquí, que se exportan al extranjero y todo. Lo que pasa es que ahora esto nos ha fallado un poco porque antes con el plan del desarrollo de López Rodolos teníamos mucho más desarrollado. Señor presidente, digo al periodista, digo, señor presidente, ¿cómo ve usted la entrada de nuestro país en el mercado común? Malamente lo veo, muy malamente. Lo veo malamente porque precisamente el país francés nos tiene manía a nosotros, el país de aquí de Cataluña. Nos tiene manía porque, como ustedes sabrán, nos han quemado muchos camiones a la frontera, ¿oí? Y es que el país francés sabe positivamente que los pebrots del país catalán tienen muchas más proteínas que los pebrots del país francés. Y si no, bien que se demostró con el timbaler del Bruc, la batalla del Bruc. I això és el que diu. Per cert, que he citat Tornabous, que és un poblet molt maco de Lleida, i aquí el concursant del Sol és del Carràs, que també és de Lleida. I ell diu que té un corder, ells són molt de família, però té un corder que és com si fos de la família. Inclús l'han batejat i tot, aquest corder. Es diu Mildred. Oi que és veritat, això? Senyor Estròleg, és veritat que el concursant té un bé que es diu Mildred a casa seva? Mildred? Bé, el nom és el de menys, però que té un bé com si fos de la família a casa? Home, no m'estranyaria, però vaja, miri, diem que no. Que no, concursant? Doncs és que sí. És cert, té un bé a casa que es diu Mildred i el tenen amb la família tot el dia, vull dir, com un gosset, vaja. Un gosset. Com un gos. Com un gosset. Molt bé. Quants anys té ja? Doncs potser en té 3. 3 anys ja? Déu-n'hi-do, ja fa bon goig, no? Però no és de gros, no se ho fa de gros. Ah, no es fa gros? No, no. Bé, així molesta menys. Sí. Bé, doncs, bossa per vostè. Què ho ha anat, això, Carme? 3 bosses. 3, Marina, si estarà amable. Ha superat vostè la marca del seu contrincant. 3 bosses. 60.000 pessetes. 60.000 pessetes. Totes per vostè. Què passa? Estan tots quiets, fixos, Bé, perdó. Si ens ho permeten, fem un... Averiguarem ara què. No. Fem un petit descans.
Tornem de seguida. No canviïn de canal, fins ara mateix, eh? Reprenem, Teresa i l'astròleg. És que aquest públic segueix parat aquí, estan tots fixos, no ho entenc jo, això. Senyor encarregat, si estarà amable. Sí, digui. S'ha fixat amb el públic, és que estan fixos, miren, no es mouen, estan com... És que la movida és a Madrid. No. Què li sembla a vostè? Que no es mouen, dic. És que és un públic japonès a piles, vull dir. És a piles, aquest públic? Sí. És car, és car. És artificial? Sí. És caríssim. Però a la llarga surt a compte. A més, el director connecta, desconnecta... Perfecte. Què li sembla? Ens el quedem, no? No. Per què? D'aquí 2 setmanes fem vacances. No ens surt a compte, no... Queden 2 programes. Exacte. És que ja està pagat. 2 programes. Què li sembla si truquem a l'Àngel Casa Show a veure si el volen perquè... Mira, provi-ho. 2 programes. Escolti, de pas, ara posi-la en marxa, sisplau. Posi-la en marxa. Bé, doncs, reemprenem el programa. Abans de la primera prova, farem consulta al nostre convidat, en Pere Tàpies. Pere Tàpies, vostè hi creu amb això que en diuen la cançó mediterrània? I si creu, vostè se'n sent representatiu d'aquesta cançó mediterrània? Home, jo... Sí, tinguem en compte que hi havia, se'n recordeu tots vosaltres, que hi havia el Festival de la Cançó del Mediterrani. Però era una altra història. Evidentment, la cançó mediterrània existeix. Com existeix, no sé, doncs, suposo, dels peixos del mar, com existeix un aire, com existeix un clima, com existeix un arbre, com existeix una nit, etc. no? Doncs sí, existeix una cançó mediterrània. I, naturalment, perquè m'hi puc sentir representatiu. Sí, perquè estic dins aquesta Mediterrània i, naturalment, doncs, clar, potser no canto el que se'n diria la música mediterrània, però com que estic al Mediterrà, doncs canto aquí, la Mediterrània. Sí, correcte. Moltes gràcies, molt bé. És que aquesta prova va de cosa mediterrània. Senyor astròleg, Mani. Els concursants, que són del signe de Tauro, i el nostre convidat també, en Pere Tàpies, Sí, senyor. és un signe que pot ser mediterrani, de mar? Miri, el signe de Taure simbolitza majorment la part de l'Aragó. Aragó-Catalunya tenen una tirada cap al mar, sap? Si més no, en altres moments hi havia, doncs, la unió d'ambdós països. Un fort lligam. I aleshores, doncs, sí, tiren no cap a la muntanya. A vegades són signes de terra, però tiren cap al mar, sap? Bé, moltes gràcies. Doncs, ja que parlem de Mediterrani, intentarem que els concursants facin una prova al Mediterrani, però com que no els volíem portar al mar, més que res perquè portar-los sota l'aigua sempre és un enrenou. Senyor ajudant de l'astròleg, és que m'està tirant les pallofes. Vagi en compte. No sé què dèiem. Ah, sí, que no els havíem portat al mar, sinó que els hi hem procurat una ambientació marítima, molt mediterrània, molt d'aigües verdoses, amb B baixa. I bé, doncs, aviam si se n'en surten. Tenen uns petits plafons de suro i han de tirar uns trets, han d'engegar uns trets. Si toquen algun animal que no sigui de mar, un conill, per exemple, malament, perden 5 punts. Si toquen algun lluç, algun peix, en general, tindran 10 punts per cada encert. I si tenen la sort d'aconseguir enganxar un marisc, tindran 15 punts per cada encert. Ja veuran vostès en seguida l'ambientació, posin-s'hi fresquets, ens traslladem ara mateix al fons del mar, que és preciós. Bé, els concursants han fet una escapada submarina fantàstica. No han matat cap conill ni cap cargol de terra.
ni un bistec que hi havia tampoc, l'han respectat molt bé. Hem anat prenent nota dels encerts que anaven fent i el concursant de la Lluna, com han vist vostès, ha fet una matança amb una sola gamba. L'ha deixat enxafada per tot arreu. Bé, doncs ha enganxat 11, atenció jurat, ha enganxat 11 dards en una sola gamba. I això vol dir que a 15 punts, el marisc que hem dit 15 punts, són, atenció jurat, 165 punts. 165 punts al concursant de la Lluna. El concursant del Sol ho ha diversificat més, com vostès ja ho han vist. Ha encertat 2 gambes, no està malament, 2 encerts, una gamba, que són 30 punts. I després 3 peixos. Això vol dir 30 punts més, són 60 punts en total. Hi ha una diferència notable. Concursant del Sol, 60 punts en total. Senyor astròleg, com l'ha triat el jurat vostè avui? Escolti'm, jo vinc observant, senyor astròleg, que quan vostè diu que tria un jurat que aviam si hi ha conflictes, va com una seda. En canvi, quan el tria que diu que són harmoniosos, si hi ha petits problemes. Tinc molt d'encert amb això, sí. Sí. Ho he notat, Fa expressament, em penso, eh? Sí, senyor. Miri, avui tenim que el nostre convidat, en Pere Tàpies, és taure amb ascendent escorpí. I aleshores, doncs, m'he preocupat de cercar un jurat que sigui taure i escorpí. Aviam com es desenvolupa. Ja si funciona, això, doncs. Sí, senyor. Moltes gràcies. Jurat, benvinguts. Tenen ben prevista la puntuació? Doncs ja poden puntuar, com vulguin, sisplau. 4 llunes i 2 sols. Molt bé. El nostre aplaudiment pel concursant de la Lluna, que el tenim, junt amb el concursant del Sol, a canviar-se de roba. Estaven molt humits, aquests homes, no podia ser això. Ja que hem entrat al mar, ja que hem parlat del Mediterrani, podríem parlar dels peixos, de la sardina, que és molt bona aquí al Mediterrani, és excel·lent. I voldríem fer un petit joc amb el públic i els peixos. Però només, atenció, públic infantil, els que vulguin participar es volen col·locar aquí al mig de la grada. Fantàstic, fantàstic. Bé, doncs, aviam, senyor encarregat, vol portar sardines? Sardines. No, plural, plural, he dit. Sardines, amb S final, plural. No m'he d'una. No, quantitat, home, quantitat. No hi ha res a fer, eh? Mira, sempre... Volem dues sardines, home. Si són barates, les sardines. Sí, però... Això és una safata, sí, senyor. Soc portades jo, eh? Molt bé, escolti, un esforç avui, xicot. Sí, senyor, el martell. Sí, senyor. N'he agafat poques, però les que he agafat han quedat contentes, pobretes. Els hi vol donar, si és tan amable, el Fenta Marina? Faltaria més, Marina. Aquestes dues també les pot col·locar, eh? Sí. Bé. Moltes gràcies, eh? Molt amable. Bé. Un altre dia. Ja veieu, tots vosaltres, que això són sardines, que es belluguen i tot, eh? Sí. Aleshores, com que teniu moltes mans, això és un munt de mans, i no poden servir les mans. No serveixen les mans. S'han d'agafar amb la boca. Aviam si alguna de vosaltres aconsegueix agafar-ne amb la boca. Vinga, va, aviam. Aviam. Amb la boca, eh? No val fer trampa. Ui. Prou, ja. Jo és que no he pogut fixar-m'hi, eh? Fem-ho per rengleres, això. Aviam, d'aquest sector d'aquí, un representant vostre d'aquest sector d'aquí. Un representant, doncs vinga, va, endavant, dóna'm-la. Un representant. D'aquest sector del mig, un representant. Va, vinga, va, endavant. Signe de càncer, l'ajudeu a baixar. I del sector del final, un representant, doncs vinga, un representant. Els que teniu sardina, us la podeu quedar, la sardina, que són molt bones. I Carme, si és tan amable d'anar a buscar les bosses. I per aquests 3 representants del públic infantil us portem aquestes bosses. Marina vol anar també amb ella, sisplau. Aneu a agafar les bosses. Sisplau, voleu seure? Va, un aplaudiment per tots plegats, sisplau. Vinga, molt bé. Bé, continuem, passem a una altra prova. Senyor Teixidor, senyor astròleg. Ànim. Aviam, els del signe de Taure, creu vostè que saben fer-se les coses a mida? Però, donat el cas que és un signe de terra, doncs al mateix temps té una tendència a anar a cercar les coses ben fetes, fer-les a mida sí,
crec que les pot fer. Jo crec que sí, senyor, sí. Moltes gràcies, els hi convindrà, els hi convindrà. Senyor Pere Tàpies, vostè seria capaç de dedicar alguna de les seves cançons a alguna persona ben coneguda? Per exemple, a un company seu, a Lluís Llach. El senyor Lluís Llach. Molt bé, home. El Lluís. Aquest home de multituds. Sí, home, mira, per exemple, aviam què us sembla. N'eren 100.000 menjant pernil. N'eren 100.000 plegats al camp del Barça. El Lluís Llach, tralaralat, canta cantat allà en el camp del Barça. Gràcies, gràcies. I, per exemple, a l'esposa del president de la Generalitat. A l'esposa, home, a l'esposa, per exemple, el cas de l'esposa. Sí, què li podria cantar, doncs, per exemple, suggerim al seu marit, aquest senyor d'això? Sí, home, sí. Per exemple. Marta, des que t'he conegut, amb aquest monyo tan pistonut, tu ets més famosa que Can Barça. Marta, sempre que et dono un cop d'ull, és com si perdés un bull. No sé quina paret toco, ai, Marta, etc. I l'exministre senyor Boyer, molt amic seu, tinc entès. El senyor Boyer. Ja sabeu que ahir van agafar un individu a la platja per Boyer. Ah, sí? Sí. Bé, el Boyer, sí, home, el Boyer, aquell que el seu cantant preferit és la Elvis Presley. Sí. Mira, home. Quan el marit se'n va al seu treball diari, jo que estic a la guai i me li sé l'horari, atravesso el carrer com màquina de tren i travessant la porta entra al pis dient: Isabelita, ¿está preparadita? Ai, Isabela, pararà, papi, papo, para, xampum. Molt bé. Bé, doncs, anem per la segona prova, i ja que els concursants, segons el senyor astròleg, saben fer les coses a mida, i ja que realment el nostre convidat, Pere Tàpies, també sap fer a mida, una certa mida, no s'han d'enganyar tampoc, algunes cançons, per algunes persones, amb molt sentit de l'humor, naturalment, doncs nosaltres hem volgut, per primera vegada, que els concursants es fessin la prova a mida l'un per l'altre, no per si mateix. És a dir, vam demanar, abans d'avui, naturalment, a cada concursant, sol i una, que preparessin una prova pel seu contrincant. I l'han preparat. Endavant els concursants, ja els tenim canviats, ja estan ben eixuts ara, ja no van de submarinistes. I bé, ara convindrà que s'expliquin l'un a l'altre què han de fer. Vostè, Lluna, ha preparat una prova pel Sol, i el Sol per la Lluna. Per tant, qui vol començar aquí? Perdó, al revés, i tant. Esclar, no, això té la seva explicació. I és que, com deia abans, no és perquè la faci cada un d'ells, sinó perquè la faci l'altre. Queda clar, això. Lluna. Miri, primer has d'agafar un guà de boxa i 3 ous a l'altra mà. Agafar un ou, col·locar-se davant de la corda. Aquí, perdó, concursant, tenim una corda, ens va dir vostè, a 3 metres i mig. Sí. Li va bé tal com ho hem preparat? Sí, perfecte. Perfecte. Segueixi. Col·locar-se davant dels postes de la corda i amb el guà de boxa tirar l'ou per sobre, passar el concursant per sota de la corda i intentar recollir l'ou. I entomar-lo. Entomar sense que es trenqui, esclar. Ja. Molt bé, ho heu entès, això, sí? És tirar l'ou per dalt de la corda, entomar-la amb el guà de boxa. I aviam si dels 3 n'hi ha algun, almenys, que no se li trenqui. Està d'anar molt ràpid, això, Tenim l'esquerra, si vol, No. Li vol donar els 3 ous amb aquest senyor? El concursant de la corda i del salt. No, si vol, a la senyora Carme els anirà donant d'un en un. Li sembla bé? Doncs va. Vinga. Quan vulgui, atenció, jurat, presti molta atenció. Potser que ho fes al revés perquè no li tiri l'ou a ningú més aviat. O sigui, en aquella direcció. No! Anem amb un altre ou. Ara ja veu que ha d'anar una miqueta més amunt. Segona ou, atenció. Perilla la vida de l'artista, aquí.
Molt bé. Ai! Anem pel tercer. Almenys un l'ha d'aconseguir per guanyar la prova, Queda clar, això. Aquest ha sigut bastant fals. Tornin a tirar, va. S'ha de recollir amb una sola mà, Amb una sola mà. Ai, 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 ai. Bé, jurat, ja hem vist... Molt bé. Escolti'm, li dona vostè més oportunitats o què? Amb 3? Ja em dic que eren 3, no? 3, res. Jurat, si hem fixat bé amb la bona voluntat que ha posat el concursant, i ara li toca al concursant de la Lluna fer la prova que ha preparat el concursant del Sol. Vol explicar-li, si és tan amable? Doncs... Aviam, si vol acostar una miqueta més. És agafar un porró ple de vi... Un porró, dit? Sí, senyor. Ah, un porró. Un porró. Ah, no, és que... Som de Lleida. I veient amb el porró, doncs té que dir les paraules Gregori, Gregòria i Gregorià. Això està molt bé, Sí, tot queda a cas, això, una cosa amb els ous de cuina, vostè el vi, Aviam, Marina, si és tan amable, el porro en el porró, Aviam, queda clar això, concursant. Li vol posar el pitet ben gros, que no està aquí. Queda clar, concursant, que ha de dir, bevent, sense deixar de parar de beure, Gregori, Gregòria i Gregorià. Gregori, Gregòria, Gregorià. Amb aquest ordre, No s'equivoqui d'ordre. El sap? Gregori, Gregòria, Gregorià. Però bevent, Sí, segur, No pari si no val. Aviam, no ens esquitxi massa, Molt bé, aquí està molt bé, aquí. Mirant, sisplau, a les càmeres, i així el veurem tots plegats. Quan vulgui. Atenció, sisplau, silenci, que és molt important, això. Borratxo! Borratxo jo, tururú. No hi doni tanta empenta, no hi doni tanta empenta. Gregori, Gregòria, Gregorià. Bé, ha quedat força convincent, Aviam, jurat. Jurat, sisplau. Volen un traguet de vi o prefereixen donar la seva votació? Sí, senyor. Tenen clar, això sí? Sí, senyor. Siguin molt benèvols, són dues proves fetes a mida. Sí, senyor. 3 sols, 3 llunes. Molt bé. Bé, no m'agrada fer mai cap comentari sobre el jurat i la seva actuació, però crec que han sigut molt equànims, perquè ni vostè amb els ous ha estat massa eficaç, ni vostè amb el gori no... Bé, molt bé. Perfecte, molt bé. Una solució equànim, salomònica. I ara passem a una altra prova, naturalment. Concursants, ara convindrà ja que poden seure si volen, ja poden seure. I passem a la tercera de les proves. La tercera de les proves, que sempre va després del nostre informatiu 3... Bona nit, senyor Bax. Altra vegada. Mira, a veure si algun dia o altre el puc trobar. Però escolti, el seu és una creu, ja. És una creu, això seu, ja, Què vol que faci? Jo prou pena tinc de no trobar-lo, però... Però què no ho deixa córrer, això, ja? Ja aviat. Sí? Sí, jo em crec que dintre d'una setmana o dues, tot el més tardar, ja el trobaré, suposo. Ara, que hi hauria d'haver-hi unes nenes que em volguessin ajudar, a veure si em pogués... Sempre està igual, vostè amb amb les nenes. Si em pogués trobar... Home, jo sol no puc trobar-lo, i així... Alguna senyoreta el vol acompanyar? Ui, quin èxit que té aquest senyor. Veus? Faci, miri. Au, anem, guapes, anem. Au. Anem a veure si el trobem entre totes. Vale. No, dona, corri. Vagi. Ai. Bé, atenció, però ara ens avisen que abans de la tercera prova, la que va després del nostre informatiu, és l'hora del cometa Halley. I convé que el tractem bé el cometa Halley perquè aviat ens visitarà de forma molt voluminosa i important. Endavant el cometa Halley, doncs. És increïble, Ho intenta de totes les maneres, però no hi ha res a fer. Sempre cau. Bé. Passem, doncs, a la tercera prova, com dèiem abans. Es tracta de que els concursants, i vostès mateixos si ho desitgen, identifiquin les fotografies, les cares ben conegudes de gent de cançó en català. Senyor Pere Tàpies, vostè avui
amb quina perspectiva veu allò de la nova cançó i de quina manera hi va ser vostè integrat? Es va integrar o no dins de la nova cançó? Home, jo dintre de la nova cançó avui en dia, penso que la nova cançó, durant uns anys... Clar, pensem que en aquest país, durant molts anys, es podien dir molt poques coses. Quan dic país em refereixo aquí a Catalunya, a casa nostra. Es podien dir molt poques coses. Aleshores, qualsevol punta que es feia, qualsevol acte que es feia, aglutinava. Darrerament s'ha obert una mica més les coses, aleshores, clar, les coses s'han anat estabilitzant, que en diríem. I a la cançó, doncs, ha anat... Jo penso que la cançó sempre ha anat funcionant. El que passa és que hi ha hagut una cosa que se n'ha parlat menys. Darrerament se'n parla altra vegada, perquè, a més, jo crec que la cançó és una cosa que ja forma part d'aquest país. I, en conseqüència, la cançó penso que està ara, en aquest moment, com mai. Perquè, a part d'això, hi ha hagut una cosa interessant, que entre tots plegats, és a dir, entre públic i mitjans de comunicació i nosaltres, hem madurat el que va començant a ser una aventura. Moltes gràcies. Doncs bé, com dèiem, primer el nostre informatiu i després aquesta prova de cantants de cançó. Amb vostès, 3 notícies 3. Esgarrifosa estadística. De cada 2 polítics, 2 es tornen sords. Nixon a Eivissa. Malgrat les ulleres de sol, l'expresident va ser reconegut en una platja nudista de la bonica illa. New look de Francisco Umbral. El nou pentinat, cabell més curt i unes altres ulleres amb 3 dioptries més li donen un aspecte molt més juvenil. La nostra enhorabona. Inesperada renúncia de Manuel Benítez el Cordobès a tornar a torejar. El motiu és la necessitat d'utilitzar ulleres per culpa d'una miopia pròpia de toro. Bona nit. Altres notícies. Gaddafi ha dit que Reagan és boig. Reagan, després de consultar el seu psiquiatre, ha declarat que Gaddafi o està equivocat o bé menteix. A la Gran Bretanya s'ha autoritzat que les dones puguin ser capellans. Tanmateix, els homes continuaran sense poder-se fer monges. Precampanya electoral a Galícia. Els líders polítics han començat els cicles de conferències amb abundància d'efectes i jocs malabars. Es prendran mesures per evitar nous casos de corrupció als jutjats. Sobre els casos de sempre no se n'ha dit res. La petició d'aquesta edat en el matrimoni feta pel papa ha estat molt ben rebuda, ja que on resulta difícil de guardar la castedat és fora del matrimoni. I d'això no n'ha dit res. Gràcies al cicle de conferències de sexologia organitzat per l'Institut de Palau de Plegamans, l'ancestral problema de la reproducció de l'os panda ha estat resolt. Es creu que l'any 1986 no notarem tant les dificultats per arribar a finals de mes, gràcies a l'any d'entrenament que ja portem. La Telefònica puja les tarifes, però millora els serveis. Aquest any encarregarà la redacció de les noves guies a un acadèmic de la llengua. Nou esport urbà. Gràcies a una hàbil campanya municipal, el ciutadà fa esport alhora que neteja la via pública. Aquestes imatges corresponen al campionat entre barris, concretament a la final disputada entre els equips de Sarrià i Sants. Diguem que els representants de Sarrià van assolir la victòria per 5 tifes a 4. Llastimosament, es van perdent les tradicions. 3 notícies 3 ha captat imatges de l'últim aplec de Palau de Plegamans, on s'ha canviat notablement la manera de ballar la sardana. Però encara hi ha més. També s'ha vist afectada la modalitat breakdance. Òbviament, la Generalitat està preocupada pel deteriorament d'unes tradicions tan arrelades en l'esperit de la nostra terra. I és que, com deia Eugeni d'Ors, el que no és tradició és plagi. I ara la nostra intrèpida entrevistadora, Antònia Malik, ens ofereix un reportatge sobre el domador de plantes, Jimmy Cascall. Jimmy Cascall es troba a casa seva, descansant del seu viatge que ha entusiasmat grans i petits de tot el món. Senyor Cascall, quin és el motiu del seu èxit? Miri, la gent ja n'està farta d'ensinistradors de lleons. Però això que fa vostè té algun secret? Guaiti, és molt difícil. Cal moltes hores d'entrenament. Aquesta mateixa... Quieta, quieta! Quieta, que la que et descuides se't rebel·len. Guaiti, aquesta mateixa és molt nerviosa.
no se m'acosti. Però aquestes són plantes comunes o pertanyen a espècies especials? Ja que conèixer la idiosincràsia de les plantes, profundir en el seu caràcter. Aquesta ja la tinc mig ensenyada. Ja ho veurà. Ja! Ho veu? L'entoma molt bé. Encara no sap tornar-la, però ho aconseguiré. És una planta molt intel·ligent. Ai, una miqueta d'aigua, que t'has portat molt bé. Sí. És molt intel·ligent, aquesta planta. Mira, aquests són els limones salvajes del Caribe. Miri! Els tinc aquí, que s'estan adaptant. Miri! Doncs res més. Gràcies per la seva amabilitat i enhorabona. Encara que la notícia s'ha conegut avui, des de fa uns dies funciona a la nostra comarca el primer centre d'intoxicació oficial. Les càmeres de 3 Notícies 3 han tingut accés al centre. Ens informa de nou Antònia Malik. Efectivament, el nou centre d'intoxicació oficial sembla que ha començat d'una manera molt positiva. El director del centre és el doctor Sarro Picat. És cert que obtenen resultats molt interessants? Ja ho crec. Pensi que la gent fa grans progressos en pocs dies, més dels que es parlen. Què? Com li va? Bé, aquest és el tercer cigarret que em fumo avui. Doncs segueixi amb el tractament. Ja veurà com d'aquí una setmana podrà fumar-se un paquet sencer. Vol dir, doctor? De ben segur. Apa, home. Què? Ja s'ha pres la mitja ampolla de whisky? Però m'està costant molt. No desanimi, home, no desanimi. Vagi a prendre's un vermut, va? Vagi a prendre's un vermut. Aquest és un dels millors pacients del centre. D'aquí 3 dies ja el donarem l'alta, ja li donarem l'alta. I podrà reintegrar-se normalment a la vida normal. Quina llufa que porta. Apa, ànim! Ànim, que ja ho he aconseguit. Ser normal, doncs. Quina alegria. Au, una mica de pirulat, que és l'hora. Va, prenguis la medicina. Doctor Sarro Picat, moltes gràcies per la seva gentilesa envers el nostre informatiu 3 Notícies 3. Pensin que cada dia és una lluita constant. Oh, Josep, mira quines escombraries més boniques. Això sí que són escombraries, i no les nostres. Passa. En Lluern i els seus veïns. Compri escombraries preparades de qualitat i luxe. Serà l'enveja de l'escala. Posis al dia. Veiem la sortida de la discoteca Regins de la Costa del Sol, on la gent ja es veu una mica defallida després de com ha estat de forta la temporada estiuenca. En el reportatge del dimecres que ve. I dimarts, en l'espai cultural Grans Investigadors, podran veure la nova versió de Madame Curie i el seu marit. Una revisió que causarà furor. En el sorteig d'avui de l'Organització Nacional de Pérez Prados ha sortit premiat el número 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8... Mambo! I ara els concursants de 3 i l'astròleg, i vostès mateixos, si ho desitgen, poden intentar d'endevinar el nom d'aquests cantants de la cançó catalana. Jo sóc un pobre mame mimo músic del carrer. Jo sóc un pobre mame mimo músic del carrer. Que
que sempre que jo pac, pec, pic, poc, puc, toco el que sé. Que sempre que jo pac, pec, pic, poc, puc, toco el que sé. D'un lloc a l'altre vas, ves vist, vos busco algun diner. D'un lloc a l'altre vas, ves vist, vos busco algun diner. Si em feu callar, jo mame, mimo, jo moriré. Aviam com ha anat això. Permeten les carpetes. La seva també. Em deixa el bolígraf? Gràcies. Aviam, atenció, jurat. La Lluna ha endevinat els següents d'aquests cantants. Paco Ibáñez, no. L'ha confós vostè el senyor Xavier Ribalta amb Paco Ibáñez. Hi ha una diferència de bigoti, però hi ha un cert semblant físic. Per tant, aquesta no. Ovidi Montlló, sí. Sisa, sí. Núria Feliu, sí. Maria del Mar Bonet, sí. Quico Pi de la Serra, sí. Guillermina Mota, sí. Marina Rossell, sí. Pere Tàpies, sí, el nostre convidat. I el senyor Perales, sí. Era una broma, el senyor Perales, no és de la cançó catalana. Són, atenció jurat, 9 encerts la Lluna, 9 encerts. I el Sol, Joan Manuel Serrat, no. No era Joan Manuel Serrat, era Xavier Ribalta, el primer. Núria Feliu, sí. Marina Rossell, sí. La Trinca, no. Sempre anaven de sols aquí, vull dir, en solitari, no. Guillermina Mota, sí. Pere Tàpies, sí. I José Luis Perales, sí. Per tant, vostè, 1, 2, 3, 4, atenció jurat, 5 respostes al Sol. Volen fer la seva puntuació, sisplau? 4 llunes, 2 sols. Molt bé. Com va amb això? Miri, que me les han deixat aquí al bar de la cantonada, i estan bé, no? No. Però miri, això... Que ara és una sardina, aquesta. No, els concursants han d'obrir les llaunes. Aquestes estan obertes, ja. Per tant, cal que siguin llaunes per obrir. Com va veure, això no hi ha prova aquí. Podrien obrir al revés, esclar, però no, aquí. Però és que aquestes són del supermercat i les he llogat, i si les torno obertes me les faran pagar. Ja passa, això, vull dir que... No. Molt bé, vostè faci fent, No pensi una cosa. Que els de dalt s'ho miren, I parlant de llaunes, aquí li deixo el meu ajudant. Què li passa a vostè? Què li ha passat? Calli, home, calli, senyor Bax. És que ara estem sap greu que em vegi la Marina així. Per què? No t'agrado així, Marina? Ja me les trauré. Sap què m'ha passat, senyor Bax? Què? He anat a afaitar-me ara. La bèstia, aquell barber, senyor Bax. Ha començat a afaitar-me i mira aquí. Sí, continua afaitant i se m'ha tornat aquí sota barba. Aquí una altra sota barba. Jo anar cridant i ell anar afaitant. I aquí una altra vegada. Jo li he dit, escolti'm, que no tindria una altra navalla. Diu que no li sembla bé aquesta, no és que vull defensar-me, sap? Ja. Desgraciat, aquell tio. M'ha posat frenètic, Sap què m'ha dit? Diu, le ponemos xampú al huevo. Dic que en el cap, En el cap el xampú, Vagi, Ramon, a portar les llaunes per la prova final. Estava ficant amb mi, anava aixecant-me, diu que se li caia la bava, dic que és igual, en tinc més i és meva, què passa? Home, ja. Barber i tant. No li vull ni explicar, però aquest barber sembla el de Dulcinelles de Dalt. Jo, aquell barber també, ara que parlo de Dulcinelles de Dalt, senyor Bax, allà al col·legi va anar aquest dia la Laieteta, la filla petita de l'Isidro, la Laieta. I estaven les nenes allò jugant abans de començar la classe i la mestra va dir, m'aguantes, Marina, sisplau? Gràcies, que tinc que aplaudir. Gràcies, Marina. Diu, va, nenes, plegueu de riure i comencem la classe. I la Laieteta diu, nena, no riguis, que comencem a explicar la lliçó. Nena, al racó. La nena se'n va cap al racó i la mestra... Però escolta'm, no t'he dit que no riguis, de genolls a terra.
La mestra estava encesa, aquella dona, ja, Diu, t'he dit que no riguis. Diu, si no ric, senyoreta. El que passa és que avui la mama m'ha posat les trenes molt apretades. Li tibava la pell, senyor Bax. Les llaunes, don Guillem Marín, les llaunes. Hem de començar la prova. Calla, senyor Bax, li vull explicar una cosa. Ja me'n vaig, home, espera, és que vull que el tinguin aquí. La Marina. La Marina. Va, estem perfecte. Escolti'm una cosa, senyor Bax, que l'Isidre ja que em va explicar, hasta em fa cosa, diu, se'n va anar de cacera i com que és tan exagerat, diu, vaig anar a caçar lleons, Ramon. Dic, sí, diu, Diu, estava jo allà mirant si els trobava, allò escarbotant pel terra, decantant les herbes, i de cop em trobo un lleó. I em va fer... Dic, home, va, que els lleons fan... Diu, és que aquest estava d'esquena, saps? Vinga, vinga. Au, vagi. Ramon, vinga. Bé, abans de passar a la prova final, i estem guarnint, mentrestant, els nostres concursants, no gaire, van de cuiners, volem demanar al nostre convidat, en Pere Tàpies, que ens animi una miqueta musicalment l'actuació que han de fer els concursants. Pere, ens agradaria que, com que van de cuiners i han d'obrir coses de menjar, tal vegada ens dediqués alguna de les cançons que vostè canta i que tingués alguna cosa a veure amb el menjar o amb la dietètica. Sí, amb la línia, tal vegada. Li sembla? Quan vulguis. Res no cal donar-hi voltes, paparà, avui l'imatge és el que priva. Ha arribat l'hora en què les masses no estiguin grasses sinó primes. Doncs vinga sense conyes, tots plegats petits i grans, au a fer règim i a primar-se, com fan els pobles africans. Param. Ai, que és patètica la ètica de l'estètica actual. Aquesta mètrica dietètica i sintètica, quin pal, adéu la xocolata amb nata, amb els canelons i els rostits. Adéu les salses menudillos, adéu llepar-se els dits. Ara tot va amb bosses de plàstic i amb com les sulfamides. Va tothom a menjar pinso, com els conills i les gallines. Param. Ai, que és patètica la ètica de l'estètica actual. I aquesta mètrica dietètica i sintètica, quin pal, pam. A lo que jo no renuncio, que si naps o que si cols, aquest budell ple de carn magra que porta ceba, sang i ous, que ja ho diuen els japonesos, que mai ho retraten en vas. Res de los, de la cigala, a la botifala, surqui el pa. Pam. Ai, que és patètica la ètica de l'estètica actual. I aquesta mètrica dietètica i sintètica, quin pal, param. O sigui que les coses clares i no em busqueu el sotacós i no em toqueu la botifarra, o farem com els segadors, que ni dietètiques sintètiques ni rotllos del colesterol. Aquí menjarem botifarra, tant si es vol com si no es vol. Ai, dolça botifarra, farra del meu cos. Pam. Ai, que és patètica la ètica de l'estètica actual. Aquesta mètrica dietètica i sintètica, quin pal, pam. Vinga! Gràcies, moltes gràcies. Gràcies. Ai, i quin sentiment que hi posa. Senyor Stròlec,
Senyor Bax, que no hi ha anat avui. Ai, és veritat. No, eh? No, perdoni. No, per mi. Ah, no. Vostè no... Tant tu, eh? No. Sap què passa? Encara vostè està aquí dalt, de la casa, que no baixa. Perquè no en volen. No és això, no es passa això. hauríem Esclar, de- l'altre dia li vam tirar al senyor Astròleg. Sí, ja ho veig ara, ja. Escolti, per què no se la dona vostè mateix? No es preocupi, no. Bueno, bé, ja n'hi ha prou. Senyor Astròleg. Mani. Aviam, els concursants són bons... Jo tinc entès que els del signe de Taure i els del signe de Càncer són bons gourmets, és cert, això? Gourmets? Tenen habilitat a la cuina. Sí, si més no, sí senyor. Són habitualment gent bastant casolana en molts aspectes i aleshores doncs tenen una sensibilitat i un tacte i un gust i una forma de fer les coses. Crec que sí, són bons gourmets. Jo crec que poden treballar força bé. Moltes gràcies. Senyor Pere Tàpies, ara després de l'actuació, que encara li haurem demanat que actuï una mica més per la prova amb els concursants. Per cert, vostè quina diria o quines diria que són les cançons més llaunes que ha escoltat mai? Home, n'hi ha moltes de cançons llaunes, tu. Hi ha, per exemple, què et diré, doncs, les dels informatius, per exemple. O sigui, hi ha molta cançó llauna, no? Sobretot els de les campanyes polítiques. Hi ha unes llaunes tremabundes per part de les orquestres i dels cantants. Són llaunes, es fan pesats. Ara, jo de música de llauna, pensa que una cosa és la música de llauna i la música llauna. Perquè la música de llauna en sentim moltíssima. I música llauna també n'hi ha, però potser hi ha més música de llauna que llauna. En fi, allà on n'hi ha una, n'hi ha moltíssimes. Molt bé. Doncs els concursants hauran de demostrar que són bons gourmets, que tenen habilitat a la cuina, obrint llaunes. Ara bé, els hi hem posat unes llaunes molt difícils d'obrir, perquè són molt baixes, molt planes. I uns obridors molt sofisticats tant que és complicadíssim d'obrir la llauna. A menys que estiguis assajant moltes hores abans i no ho han fet, això d'assajar. Per tant, els donem temps, el temps que duri la cançó que ens canti el senyor Pere Tàpies, perquè obrin llaunes. Aviam quantes n'obren i com ho fan. També compta això. Quan vulguin, endavant la prova. Endavant, concursants. Vinga, nens! Falleu-se, nens! Moto xupo papapaya, moto xupo papapaya, moto xupo papapaya, moto xupo papapaya. Ai, quan engego la moto? Quin orgasme constitucional. És com si d'un glop em fes tota l'escala social. Moto xupo papapaya, moto xupo papapaya, moto xupo papapaya, moto xupo papapaya, moto. Agafat a les seves banyes i xafant boles al seient. A tot ell et soc terrible, soc pitjor que en Frankenstein. Moto xupo papapaya, moto xupo papapaya, moto xupo pa. Assegudes al darrere i duc nenes de bandera que s'arramben com llagostes pel Garraf quan fem les costes, arribant al lloc precís i amb l'excusa de fer un pis rodolem tots dos per a terra i ens muntem la nostra guerra. Jo i la moto, la moto, la moto, la moto, la moto, la moto. Pink Floyd, quina exhibició. Passeu del meu funeral. Si un bon dia me la foto, a mi poseu-me el forat, però arregleu-me la moto. Sí, hi ha moto, xupo, papapà, hi ha moto, xupo, papapà, hi ha moto. Endavant, concursants, sisplau, endavant. Molt bé, si
sigut una lluita terrible, això de les llaunes. Eren difícils, aquests obridors, eh? Perduts d'oli... Però bé, no s'han fet mal, oi? Que no? Bé, perfecte. Atenció, jurat. Com han vist vostès, el concursant de la Lluna n'ha obert 3 com ha pogut, però no s'ha obert. El concursant del Sol també 3, i en tenia una quarta ja a punt d'obrir. Li faltava una mica i a punt d'obrir, però hem tancat el temps, per tant, no ha quedat oberta. La seva puntuació. Senyor Max, volem fer una observació. Endavant. És que votarem les llaunes obertes que tinguin la tapa aixecada. Exactament, sí. Empat, 3 llunes, 3 sols. Molt bé, aviam, fem recompte, Carme. El Sol? 10 punts. 10 punts al Sol. Marina? La Lluna, 14. 14 a la Lluna. Per tant, guanyador aquesta nit el concurs 3 i l'astròleg, el concursant de la Lluna. Molt bé, concursant. Ha anat justet, això. Molt bé, fantàstic. Bon competidor. I li volem oferir aquests obsequis de final de programa. Si ens ho permet, com sempre, ens farem un embolic, ara. Ja acostuma a passar, això, la Marina cau. El joc de 3 i l'astròleg, el calendari de 3 i l'astròleg, el rodabol perquè s'entretingui, una màquina perquè es faci retratar, la guardiola del programa... Té cotxe? No. No, de moment ja té alguna cosa. Té una radiocasset pel cotxe, fantàstica. Li deixo per aquí. Molt bé. Quan ha guanyat, vostè? 60.000. 60.000 pessetes. 20 més, l'afegim aquí? Sí. Per fer unes torradetes o alguna cosa, no? Doncs miri, 80.000. Enhorabona. Gràcies. Aviam, que a mi em fa il·lusió. Vostè ja té cotxe, oi que sí? No. Ah, no té cotxe? Jo que volia que me'l regalés a mi. No hi ha manera, eh? Sent tant regalar cotxes i milions i no em toca res. No? No, o regalar amb algú del públic, no. No. Surti el que surti, ho vol vostè? Sí. De moment que surti el cotxe, no? De moment. Dins d'aquella tanca d'OK hi ha un cotxe, com sempre. Vostè el vol? Sí. Vostè se'l vol jugar, vull dir. No vull jugar. Doncs que surti el cotxe, sisplau. Maco, aviam què passa, si se'l queda, si el perd, si en guanya un altre més gros. Aviam, Marina i Carme són tan amables d'anar a buscar... Aviam, té rom. Carme, doni'm. De moment, ja que tingui la radiocasset segura. Això és segura. Doncs molt bé. Ara portem la ruleta. Vol deixar-la a casa amb els seus familiars? Molt bé. Endavant, sisplau. Fantàstic. Vol enganxar el forat negre on vulgui? Ben fort, eh? Ben pitjat al mig. I ara agafi la maneta que vulgui i en el sentit cap allà, com vulgui. Per ben poquet, no té el forat negre i per aquest trosset de res tan miserable té un cotxe més gros. El vol? Sí. Doncs vingui cap aquí, si estarà amable. Ja sap que és qüestió d'il·lusió, fe i bufera. Per tant, posi aquestes 3 condicions i bufe ben fort. Un Seat Màlaga dièsel. Molt bé. Doncs bon dissabte, bon diumenge, bon cap de setmana, bon Seat Màlaga. Per molts anys, que en gaudeixi molt de temps. Bé, com saben vostès, no en tenim prou per part del nostre patrocinador amb regalar un cotxe fantàstic com aquest, sinó que
en volem regalar una altra. A vostè tal vegada que té la seva carta dins d'aquell sobre, ja sap, segellat, consignat notarialment. Mirem-s'ho i traiem la seva. Jo ho intentaré almenys, eh? Recordi que si vol guanyar el mateix premi que el concursant guanyador de 3 i l'astròleg, agafi una etiqueta o bé un tap corona d'hoquei, ho posa dintre d'un sobre amb el seu nom, adreça i el seu telèfon, o bé el d'un veí on el puguem localitzar, i enviï'l a l'apartat 24088 08080 de Barcelona. Recordi, quan prengui un hoquei en un bar, demani el tap corona i un sobre com aquest. Posi el tap dintre el sobre i enviï'l sense franqueig. Molt bé, gràcies, Carme. I ja res més, ens despedim. Moltíssimes gràcies per aguantar-nos i, com diem, tant de bo que la propera setmana vegin vostès de nou aquest programa tan senzill i esperem que sigui entretingut de 3 i l'astròleg. Gràcies, i a vostès també, sants i santes que són. A reveure, eh?